La Biblioteca El Molí obrirà les seves portes dissabte 30 de març a les 11 del matí. Durant tota la jornada hi haurà activitats i s'hi faran visites guiades de 45 minuts en grups reduïts de 30 persones. L'Ajuntament de la Vila recomana que reservi l'hora de visita amb antelació per tal que no hi hagi més de 100 visitants simultàniament a dins de l'edifici. L'objectiu és garantir la seguretat i que tothom pugui seguir adequadament les explicacions que faran els guies de la biblioteca. En concret, es donaran un màxim de 4 reserves per persona i es poden gestionar del dia 25 al dia 29 a la consergeria de l'Ajuntament durant l'horari d'obertura. Si no, també es podran fer el mateix dia 30 a la carpa que es muntarà al costat de l'edifici del Molí.